¿Qué pasa, Foracoche? ¿Qué pasa, Foracoche? Oh. És una secció que ens ha desbordat, eh? Va començar sent una seccioneta per omplir els divendres i, escolta, se'ns ha menjat vius i hem arribat a la conclusió que havíem de dosificar-la al llarg de la setmana amb en Jair Domínguez, que anirà passant per Foracotxes per veure cada dia quin és el tema que mobilitza doncs, tota la comunitat de Foracotxeros. Sí, senyor, avui quatre temes importants han ocupat Foracotxes. Bueno, clar, penseu que hi ha 600.000 persones, sí, de les quals possiblement 580.000 garrulos. I són quatre temes, toca un tema cada 150.000 persones. Però, escolta, temes literaris, com per exemple el primer que han comentat avui es titula... Stephen King és basura. Oi. De veritat, Un tio ha penjat això i després ha dit, perquè no n'hi havia prou amb això, havia de comentar, diu, valiente mierda de libros, y os lo dice uno que se ha leído 10 de sus obras. Sí. Se n'ha llegit 10 i ara ha arribat a la conclusió que no li agrada Stephen King, no? Sí. És sí. Això. El primer comentari és d'un senyor que li diu, tu puta madre. Un altre comenta... Desde que está en silla de ruedas ha perdido mucho. S'ha equivocat. S'està confonent, no? S'està confonent perquè l'Stephen va una... Sí que va una mica coix perquè clar, va atropellar una furgoneta. Ostres, sí, però horrible. Fa anys d'això, oi? Sí, però... Que encara no s'entén gaire aquest episodi de la seva vida. Ui, és que anava a passejar i el va atropellar una furgoneta. Sí, és una cosa com molt estranya. També en quin estat anava a passejar no ho sabem, No sabem, no sabem, i és digne d'un llibre dels seus, Dels seus, dels seus. I un altre que li diu, i tanca el tema dient... 10 libros has necesitado para saber que no te gusta o no te has leído ninguno o eres tonto de cojones. Una miqueta d'una forma més explícita el que deia jo en començar, no? Sí, 10 llibres i dius, no m'agrada aquest senyor. Evidentment, el tema del dia era el no fitxatge de De Gea, tot això, hi ha hagut molts temes oberts, sí. Però un donava les gràcies directament a Florentino amb un tema que es diu Grande Florentino. I prou, no? Només deia això. No concretava més. No. I el primer comentari d'un senyor borratxo a les 8 del matí... Borratxo, que s'ha caigut sobre el teclat. Escolta, perquè... Xavi, si no t'agrada aquest programa, ja pots anar passant cap a trencadís. Jo podria fer Sonríe, senyor. Sonríe, senyor, i ja em dic que no. Perquè, escolta... Què li dic jo ara al Lluís Omar, que el tinc aquí fora? Va, que s'esperi, el Lluís Omar. Hi ha gent molt simpàtica, RQ, que li donarà conversa. Sí. Tu te creus que el Lluís Omar, amb el que és... l'hem de convidar a entrar a un lloc... No estem parlant de fora. No, home, no. És que no només no entendria res, sinó que ens fotria un clatellot a cada un i merescut, eh? I amb aquelles mans que té en Lluís Omar. Jo no vull que em foti un clatellot a Lluís Omar, sisplau, eh? Doncs el senyor que comenta la notícia... Grande Florentino, deia. Diu... Grande Florencio, fichador de fichadores. O sigui, o està molt content, però de veritat que hi ha un terrabastall de lletres aquí que no s'entén, eh? Bé, i l'últim tema que us vull destacar, perquè tampoc ens hem d'estendre massa, perquè no sé com n'he de... sabeu que no entrarà res avui? No entrarà res, ja anem tard, no pateixis. Doncs un senyor que es pregunta... ¿Soy el único que se levanta la camiseta cuando va a cagar? Ei, de veritat que és un tema d'avui, eh? I he seleccionat les dues respostes, una que diu... Pues yo también lo hago, para que la camiseta no se manche de mierda. Aunque lo veo poco probable. Que està. Home, sí que una mica de remengadeta has de fer, no? Però si és molt llarga, llavors et queda entre les cames. Sabeu què penso? Perquè els meus fills ho fan, i és aquella reminiscència quan ets petit, que tens el cul molt a prop de l'esquena, eh? Després et vas allà. Després està més lluny. Però tot queda el concepte de tinc el cul al clatell, pràcticament. Clar, i els nens van amb les samarretes més llargues, i és allò que pot passar, no? Bueno, no controla. De Príncipe de Belén, no? Que lo cachate de tu lo que te pasa. Recordeu-vos no anar a cagar amb xaquer. Recordeu. De fet, jo em trec la camisa, perquè després no faci pudor. Molt bé. Ai, per favor. La deixo fora. Encara és poc. Hi ha gent que es despulla del tot, per fer obres majors. Sí, és veritat. Hi ha gent que es treu tota la roba, fins i tot mitjons i tot, en un altre quarto, i llavors se'n van al lavabo a fer caca. I entres amb una toallita i en neteixes tot. Una toallita i depèn d'aquí una tovallola, de veritat, un senyor ha acabat amb el tema ràpid, la resposta, soy el único que se levanta la camiseta, perquè li pregunta... ¿Y el calzoncillo lo dejas puesto? Cada dia, a partir d'avui, una passadeta per Foracotxes per veure què hi passa. Gràcies, Jair. Res. Què passa? Què passa, Foracotxes? Què passa? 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 Què passa
passa? Què passa?